Durant la Segona Guerra Mundial, Irlanda va declarar-se neutral i va haver de fer malabarismes per a mantenir-s'hi. A més, a fi d'evitar confusions entre els bel·ligerants, en 83 punts del seu territori, llavors anomenat Estat Lliure d'Irlanda, va escriure la paraula Eire, sense accent a la primera E, acompanyada d'un número, seguint la costa en sentit horari, de l'1 a Balagan Point, al comtat de Louth, al 82, a Inishowen Head, al comtat de Donegal, i amb el 83 essent afegit més tard entre els ja existents 35 i 36 al comtat de Kerry. Un cop acabat el conflicte, els Eire van patir una sort dispar. Alguns van ser desmuntats, d'altres foren engolits per la vegetació i n'hi va haver que van ser conservats, tot i que no gaires. Amb tot, al juliol del 2018, un incendi al Bray Head va cremar els matolls que cobrien l'Eire 8 i això va revifar l'interès sobre aquests senyals. L'Eire de Bray va ser restaurat, però la vegetació ha crescut entre les pedres i l'ha cobert de nou. Després, la febre dels antics Eire va arribar a Howth, on hi havia hagut el número 6, que un grup de voluntaris ha restaurat i ara en té cura. Mesos més tard fou el torn de l'Eire 7. Una E, una I, una R i una altra E. En aquest cas, situat en un prat inclinat entre la via del tren i la mar, a Dalkey, al sud de Dublín, que és el més accessible dels que hi ha al voltant de la capital, atès que no s'ha de caminar gaire, a diferència del de Bray o el de Howth. Hom enfila Vicar Road, agafa el trencall, baixa per un caminet, passa pel pont del Dart, una mica més de caminet i ja hi som. El senyal és ben visible de molta distància gràcies al fet que les lletres i el número, d'un color blanc immaculat, contrasten perfectament amb el verd de l'herba. I a més, les pedres estan fixades sobre una base de ciment i això fa que entremig no hi creixi vegetació, per la qual cosa a Dalkey no hi ha hagut el problema de Bray i n'hi ha prou en posar-li una capa de pintura de tant en tant. El fet que estigui en un prat inclinat i més enllà hi hagi un penya-segat permet de tenir una vista panoràmica excel·lent sobre la meitat sud de la badia de Dublín, de la qual hom pot gaudir assegut als bancs que hi ha a la part alta, alguns amb taula en cas que algú hi vagi a fer un pícnic. També hi ha uns plafons que expliquen la història d'aquest senyal concret i de la resta, així com els noms dels militars que hi feien guàrdia durant la Segona Guerra Mundial, conflicte que a Irlanda es va conèixer com The Emergency. Tanmateix, n'hi ha que passen de llarg i és que ja el tenen molt vist. Els banyistes que fan servir el mateix camí, però que continua cap avall salvant el penya-segat a fi de fer una capbussada al Vico Bathing Place.